s'ha d'escalfar amb gasoil, tot i que ja cada vegada n'hi ha menys de gasoil. Res, moltes gràcies al Círcul i al Jaume per haver escrit la Germandat de l'Àngel Caigut i al Círcul per convidar-me a fer de presentador d'aquesta novel·la, que vagi des d'ara mateix, no sé si ja la teniu, si ja l'heu comprada, si... però no podreu parar. És a dir, que si comenceu aquesta nit, no podreu parar a llegir, tindreu la nit en vetlla, perquè el ritme que hi ha donat en Jaume Clotet, que és historiador, que ja ens ha regalat altres obres com Lliures o morts, llibre de divulgació històrica, 50 moments imprescindibles de la història de Catalunya, el Càtar proscrit, que va ser Premi Néstor Luján el 2016, coautor també de l'assaig polític de defensa i estat propi, en fi, i a més és col·laborador del Mestres 24, que amb això ja tenim molt de guanyat perquè ens veiem sovint, i això ho acaba de rodonir tot. Però vaja, si no fos això, també seria un goig ser avui aquí amb ell presentant-lo, per donar-vos res, una mica en conversa amb ell, quatre línies, quatre esques del pecat, perquè us aboneu a la lectura, que estic convençut que us agrada molt i que passeu unes grans estones llegint-lo. Premi Josep Pla, dèiem, d'aquest 2024, i com que el Jaume és historiador, no pot evitar, no, Jaume, que la història, vaja, no és que no es pugui evitar, sinó la història és present. L'altre dia en Josep Maria Muñoz deia, no, la llàstima és que avui dia els politòlegs ocupen el paper dels que abans ocupaven els historiadors. I moltes vegades, fins i tot en el debat polític o en el debat públic, aquesta manca de presència dels historiadors fa que es perdin la perspectiva sobre molts fets. En aquest cas ell, el Jaume, aprofita el bagatge d'historiador per trenar la seva novel·la i ens fa anar fins l'any, que aquí ja arrenca, 1291, home, però tranquils, perquè estan asseguts a la mateixa butaca, es treu el 1291, el 1945 i el 2024. És a dir, que viatjarem per tres moments. A més de viatjar, mai més ben dit, perquè dic que arrenca el 1291, però no arrenca a Barcelona, sinó que arrenca a la ciutat d'Acre, la Torre de les Mosques, situada a l'extrem de l'escullera de pedra i fusta del port, amb la missió de protegir-ne l'entrada i del testimoni mut de les darreres hores de la ciutat d'Acre, capital agonitzant del regne llatí de Jerusalem. És a dir, que sortim de Terra Santa i viatjarem cap a Barcelona, cap a Montserrat, cap a Roma, al voltant d'aquesta germandat de l'Àngel Caigut, dic només per acabar de sintetitzar una mica l'arrencada i ho anem tibant, on hi ha un misteri, d'aquí de la ciutat d'Acre en surt un misteri tancat amb una caixa de fusta que va avançant i que es va preservant durant tots els anys, lògicament protegida per aquesta germandat de l'Àngel Caigut. No sé si d'entrada, Jaume, ens vols explicar què era aquesta germandat de l'Àngel Caigut, si té fonament històric o té fonament de ficció, perquè, esclar, ets historiador, ets novel·lista i llavors utilitzes els elements a plaer, diríem. No? En aquest cas, bona tarda a tothom, gràcies, Imma, per introduir l'acte, gràcies, Xavier, per presentar-lo i gràcies per venir a tots vosaltres i al Círcul per acollir-nos. Responent a la teva pregunta, la germandat de l'Àngel Caigut, a banda de ser un títol que vam estar a dir-ho, però crec que és un títol potent, diguem-ho tot, dona nom, ho has dit molt bé, a l'organització que ha de vetllar o vigilar o custodiar, digue-li com vulgueu, un secret que no es pot explicar perquè és el nucli de la novel·la i faríem un spoiler i us arruïnaríem la lectura i no ho farem. És molt difícil parlar... És difícil presentar aquest llibre. Perquè... És difícil parlar d'un llibre que sense fer spoilers, com en aquest cas, i segurament per això l'Espinàs deia que quan es presenta un llibre s'ha de parlar de tot menys del llibre. No? Ell ja sabia el que feia, no? Però bueno, ens en sortirem. Llavors, la germandat és qui custodia això. És una organització, en aquest cas, fictícia, però
per exemple, la seva creació, això tampoc és un spoiler, la seva creació va a càrrec d'un papa que vaig decidir que fos el papa Borja, i tot el que s'explica d'aquest moment doncs, també intenta ser el màxim real possible. No? Ell ha parlat d'alguns moments històrics, sí. A la novel·la hi ha moments històrics. I arrenques amb l'època de les croades. Exacte. Exacte. Hi ha uns moments històrics, comença amb aquest moment, que a banda de que jo, com que tinc aquesta formació i he fet altres novel·les històriques, jo he arribat a la conclusió que jo no sé fer res sense parlar d'història, perquè és que em surt, però crec que en aquest cas, a més, té un element important de donar-li fonaments de la novel·la en el sentit següent. La novel·la, evidentment, és una novel·la de ficció total i absoluta. És el que s'explica és ficció, però el fet de donar-li elements històrics reals, que a més es poden consultar i són reals, o ja ens sonen, perquè els catalans sabem molt d'història i tot ens anirà sonant, o es pot consultar o es pot mirar, solidifiquen la part de ficció. No? Jo penso que si no hi haguessin elements històrics reals i ben trebats, amb alguna connexió, evidentment, amb la història de ficció, seria encara podria ser més complicat de que fos versemblant. I com que som periodistes, la versemblança del que s'explica i que es visualitzi és molt important. No? I per tant, les coses no cal que passin. Només, dic les coses, no cal que passin. Exacte. Només ha de donar la versemblança d'aquest passat. Exacte, no? Exacte. En política, que ens hi hem dedicat... Els periodistes fem això, que sembli que passi. I en política també hi ha una expressió que és no importa la realitat sinó les percepcions. Doncs en aquest cas és així. No? La història havia de ser molt versemblant, perquè si no fa aigües un llibre o una pel·lícula, el que sigui. Ha de ser totalment versemblant i creïble i els elements històrics que tu comentaves li donen solidesa. Mm-hmm. Sí, ja sé que no podem explicar el què, però jo crec que hem d'anar afegint, ja que hem vingut i és dissabte a la tarda i tal, i estic convençut que et faran signar que els dediques el llibre algun element més per anar avançant en aquesta curiositat. No? O sigui, el que passa en l'arrencada és que hi ha les croades i els templers, els cavallers templers, s'enduen, podem dir, el secret més ben guardat de la història de la cristiandat. Si ho dic així, perquè és el que posa aquí la solapa. Fins aquí anem bé. Això posa aquí al darrere, vull dir que no xafem la guitarra amb ningú. No? Secret no el podem desvetllar, però sí que hem de dir que aquesta caixa mereix la custòdia d'aquesta organització, d'aquesta germandat, i mereix que estigui a bon refugi. No? És un secret molt... cobejat, diríem, o com hem de dir això? Sí, està caminant per damunt de l'espoiler tota l'estona. Sí, és un secret que, en definitiva, és també una història del bé i el mal, de bons i dolents, perquè no deixa de ser, tots els elements històrics, no deixa de ser un thriller de... Això que no ho havíem dit, és un thriller, de sí. Fet, thriller històric. Mira, té un gènere que allà on he anat jo l'he dit diferent i molta gent l'ha dit diferent. És un thriller, estem d'acord tots, és històric, però no només és històric, és religiós, és fantàstic, és bíblic, sí. És gairebé de novel·la negra, alguns elements, és a dir, té molts elements, és de gènere i el gènere està una mica per definir, no? Però és una novel·la d'entreteniment, és un thriller. I per tant, aquest secret és el nucli central d'aquest misteri que no s'explica al final, s'explica al cap d'una estona què és, però tot gira al voltant d'això. Sí que podem dir que aquest secret hi ha un temps que està desat al Vaticà, exacte, a Roma, i un altre temps està desat o guardat o supervisat a Montserrat, al monestir de Montserrat. Exacte. Això, aquesta història, aquesta, la trama, el fons de l'assumpte, es podria passar a qualsevol país del món, en qualsevol moment del món. Podria passar als Estats Units, ara, podria passar a França el segle passat, la història és igual on la ubiquis. Com que jo sóc català, doncs vaig pensar que això havia de passar a casa nostra, no? Per dues raons. Primera, perquè jo crec que hem d'explicar les històries de casa nostra amb tota normalitat, i històries que són universals han de poder passar a casa nostra, com nosaltres mirem i llegim llibres d'històries que passen a tot el món, que em sembla la cosa més normal del món. Doncs que passin aquí també està bé. I després hi ha un altre element que em va portar a fer-ho així, que és, lligo amb el que deia abans, l'obsessió perquè sigui visual i sigui sí. Versemblant i sigui més entenedor,
el fet de posar elements que tots coneixem, no? Jo crec que els que estem aquí tots hem anat a Montserrat i segurament uns quants cops, no? Surt una mossa d'esquadra i tots hem estat amb mossos d'esquadra, tots ens han multat, hem fet papers, no? I per tant tots sabem què és un mosso d'esquadra. I per tant, quan es diu la mossa d'esquadra fa tal cosa, tothom ho visualitza més fàcilment, no? A part que és el que jo havia de fer, crec que ajuda a la narració, a la visualització d'aquesta història. Com que ho ha dit ell, m'hi abono, hi ha un, entre els protagonistes, n'hi ha molts, però vaja, hi ha un monjo de Montserrat que es diu Bernat, que és un nom preciós, molt ben triat. Aquí tenim a Sant Bernat Calbó, i no sé si era aquest Bernat o quin, però vaja, Bernat està molt bé. I la mossa d'esquadra es diu Berta, no sé si has buscat BB, tots Bernat, Berta. Sí, i no només. I no és només. A dir, tots dos, el cognom també comença per B, ell es diu Bernat Balaguer i ell es diu Berta Bosch. De fet, quan em vaig presentar el premi i havia de posar un pseudònim, vaig agafar Bernat Bosch, el nom d'un i el cognom de l'altre, no és gratuït, és veritat. Hi ha un recurs narratiu que fan servir sobretot a les pel·lícules d'Estats Units i també molts actors americans, de que el nom i el cognom comencen amb la mateixa lletra. És un recurs que facilita la primera, per mi, la sonoritat, però a part d'això facilita el record. Doncs hi ha moltes pel·lícules surten persones amb el mateix nom i cognom amb la mateixa lletra i molts actors es canviaven el nom en aquesta línia, no? Uh-huh. Hi ha actors que tots coneixem que fan servir aquest recurs, no? Marilyn Monroe, per dir-ne un, Robert Redford, és una cosa freqüent i en les mateixes pel·lícules no ens hi fixem, però és una constant. Yeah. Per exemple, un cas molt, molt clar és Superman, que tots hem vist les pel·lícules de Superman. Tots els personatges fan servir aquest recurs. Ella es diu Clark Kent, la noia es diu Lois Lane, el dolent es diu Lex Luthor, doncs sempre és la mateixa lletra, no? Yeah. Llavors, m'has enganxat, diguem. No m'has enganxat tu a mi perquè no ho havia detectat. He vist que Bernat i Berta, però clar, a més és veritat que Bosch i Balaguer, és veritat que sí. I potser sí que facilita també, no?, el record i la memòria. No? Per tant, ja us podeu pensar que si hi ha la mossa d'esquadra i hi ha el monjo de Montserrat, i diem que hi ha un secret, hi ha hagut el Vaticà i hi ha Montserrat, és el mateix secret que viatja, que ha sortit de Terra Santa, que va fins a, uh-huh, fins a Montserrat, al temps present. Exacte. Si des del 1291 s'ha pogut mantenir aquest secret, però hi ha un moment que l'han de moure del Vaticà, l'han de treure. No? Mira que tenen guàrdia suïssa, que diris, home, sí, davant d'un guàrdia suís, qui s'atreveix? No? Sí. Però... Tothom. Tothom. No? Sí. Sembla que millor protecció que el Vaticà no hi pugui haver. No? Exacte. Sí, és veritat, i també apareix la guàrdia suïssa, aquí no falta res. És veritat, els personatges, monjo de Montserrat i la mossa d'esquadra, que també és una cosa que m'agrada, acaben sent personatges, no sé com explicar-ho, involuntaris, estan obligats, no? I llavors, també és una cosa que nosaltres mateixos hem fet, no? Quantes vegades fem coses que no només ens fan recança, sinó que no les volem fer i les fem perquè estem obligats a fer-les, no? A la feina, amb coses de la família, allò, no ho vols fer i a més, molts cops pots dir que no ho vols fer, però no pots deixar de fer-ho, no? I per tant, que més crec que es diu, aquests herois involuntaris, herois forçats, és una cosa que sempre m'ha agradat, no? Perquè hi ha altres novel·les també ho he posat, no? Gent que estan vivint una vida, tenen uns objectius, una vida normal, i de cop i volta són arrossegats o xuclats per una història, que en aquest cas els hi canvia la vida, però que en aquell moment no poden dir, podrien dir, no, escolta, no m'atabalis, però... No tenen més remei que fer-ho. Aquest sentit del deure és una cosa que també m'agrada. Ja. Diria que a Montserrat hi van perquè ho decideix el papa Pau VII, aquest em sembla que no... Encara no ha arribat. Encara no ha arribat. I diu, així t'evites que des del Vaticà faci alguna querella o alguna cosa. Però no és una decisió atzarosa, no? Montserrat té alguna aura màgica, no? S'hi van a trobar gent allà, a vista ovnis, és una roca tota ella, no? La muntanya, és atractiva, diríem. A més de ser a Catalunya, però té...
És una cosa mundialment, és a dir, jo crec que és dels monuments més vistos a Catalunya després del, del Museu del Barça, m'imagino. I Barack Obama hi va anar. Exacte. I l'altre dia va anar l'ambaixadora dels Estats Units també. És a dir, és, un, és una cosa que jo crec que tot el món és coneguda, tot el món així és massa, però és veritat, avui en dia vas a Montserrat i fa 20 anys anaves i tothom era gent del país gairebé, i ara vas a Montserrat i és que hi ha una gentada de tots els continents fins al punt, no sé si fa poc, hi ha un carril per entrar dintre que és només per gent que tingui el DNI espanyol. I hi ha com un camí, que a més no hi ha ningú, perquè hi ha, no hi ha gaire gent del país que vagi allà, hi ha una cua gegantina que ho heu de saber, perquè si no ho sabeu la fareu i no l'heu de fer. Hi ha un lloc que posa nacionals i és per nosaltres, no? Perquè arriba del punt de col·lapse de gentada. Per tant, és una muntanya que més enllà de la basílica i del monestir, que evidentment té la importància que té la pròpia... La pròpia muntanya té una força molt poderosa. Mm-hmm. Però hi ha també com un lligam entre aquests espais, dèiem, Jerusalem, aquesta germandat creada pel Papa Borja i l'esfondrament del règim nazi, no? Diríem, per donar encara una mica més d'elements. No? De fet, hi ha aquesta visita de, no? de Himmler, que... Mm-hmm. Recordar que van anar allà a buscar el Sant Grial, no? Els nazis. Sí. I això sí que és cert, això està documentat. Sí. A la novel·la apareixen nazis, que sempre és una cosa que funciona molt, no? Allò que diuen, en una pel·lícula, si poses nazis i explosions, funciona la pel·lícula, no? Aquí no hi ha explosions, però hi ha nazis. Però no hi ha nazis perquè sí, és el que ell ha explicat. És a dir, suposo que tots ho sabeu o us sona. L'any 1940, els nazis no tenien prou problemes a Europa, no? Que van decidir que havien d'anar a buscar el Sant Graal a Montserrat. No? I Himmler, la vigília, crec, de preparar la reunió entre Adolf Hitler i Franco a Hendaya, va trobar un moment per anar a Barcelona i va dir als jerarques de la falange que hi havia, diu, no, demà m'acompanyeu a Montserrat que vaig a buscar el Sant Graal. Els deurien quedar el pasta de boniato als falangistes. Crec que era l'octubre, feia molt de fred, van anar a Montserrat, arriben allà dalt, i l'abat de Montserrat va fer una cosa tan catalana com dir, jo no em trobo bé ara que el rebi un altre. L'únic que parlava alemany, doncs. Sí, van a un altre que era el que després seria l'abat Esquerrer, que va dir que tampoc es trobava bé i que tampoc podia rebre'l, i van trobar un pobre monjo que es deia Ripoll, que parlava alemany, com bé dius, i li van dir, vés a parlar amb ell. I aquest va baixar i li diu, no, vinc a buscar el Sant Graal. I diu, però qui diu aquest home? I es veu que aquella visita va anar molt malament, van acabar molt discutits el monjo amb Himmler, no va anar gens bé, els falangistes només volien tornar a Barcelona, però va anar un desastre. I això surt explicat, no?, perquè té alguna relació, evidentment, amb la part de ficció. Uh-huh. On no hi ha sang no s'hi fan botifarres. És una expressió que surt al llibre, ja la sabíeu, no? Doncs on no hi ha sang no s'hi fan botifarres. Jo, com que no... Bueno, si m'agrada la botifarra, però... la sang justet. Això ho va dir Calix III als seus nebots, Roderic i Pere Lluís de Borja, en aquest moment en què... Que, clar, aquí hi ha tota una transmissió, no? Per poder mantenir un secret tan ben guardat necessites que allò es vagi renovant, no? Que hi hagi qui agafi la flama o el relleu i segueixi amb aquella missió, no? Uh-huh. Aquesta expressió la deia la meva iaia, i ara ho podem explicar, per diferenciar els membres de la família de sang dels membres de la família sobrevinguts, yeah. Tranquil·lament. I llavors, a vegades, si, no sé, deies, aquell cunyat, mira què ha dit, i deia, on no hi ha sang no s'hi fan botifarres, com dient. Yeah. És que no és dels nostres. L'estimem, però no tant, perquè no és de sang. No? I a mi m'encantava, no? aquesta... discriminació, no? I els Borja feien això, és a dir, és sabut, no? Els dos papes Borja, tots els càrrecs de la cúria que van poder eren fills, germans, nebots i tothom que van poder, perquè amb bon criteri van pensar que si no portaven ells el negoci els acabarien matant, no? I per tant és així. Llavors aquesta idea de continuïtat, d'aquesta sí, germandat, no? Aquesta germandat si la creen els Borja i està existent avui, doncs és que s'ha preservat, no? I en això ajuda el fet de que jo tinc la sensació que segurament estructures com l'Església, el Vaticà, deuen haver-hi una pila de coses que no sabem, uh-huh. I que funcionen al llarg dels segles, no? És una,
És una estructura, molta gent avui en dia, no? Fa burla de, oh, el Papa a l'Església, però això és un tinglado impressionant, l'Església, és a dir, és una organització que té 2.000 anys, que aquí està, d'aquí 2.000 anys encara hi serà, i nosaltres no sé què on serem, no? I per tant, aquesta organització, els seus ritus, les seves litúrgies, com s'escollen els papes, els cardenals, tot això és una cosa que a nosaltres sempre, a nosaltres i a tothom, ens genera molta intriga, moltes ganes de saber, no? aquesta boira que hi ha al voltant. No? I per tant, una organització que es preserva al llarg del segle secreta, el Vaticà és el lloc ideal perquè hi sigui. Escolta, dius, sí, jo soc català, he vist a Catalunya, en Roma perquè surt el Vaticà, venim de Terra Santa, però hi fas aparèixer un cardenal d'origen coreà, Huang, sí, que és comandant de la Germandat, per donar-hi un toc d'exotisme o de sí, multidiversitat, o bueno, o la Catalunya real. O no, en un llibre, jo no me n'he donat fins després, en un llibre apareixen tota la, mira, com la, on hi ha sang no s'hi fan botifarres, no? On hi ha sang. És a dir, acaben sortint coses, és inevitable, que meves. Les vas acumulant, no? Sí, van sortint coses de meves que penso, no? Quan hi ha un moment que els Mossos parlen de coses de Mossos, són coses que jo penso sobre els Mossos, no? Llavors van sortint, i aquesta és veritat, havia de sortir un cardenal, i vaig pensar, quin DNI li poso, no? I vaig pensar, el tòpic és que sigui, no sé, italià, sud-americà, africà, i que m'agrada molt la política i la geopolítica, i el conflicte de Corea, doncs a qualsevol cosa que li agrada, és molt interessant, i Corea té una dicotomia, no? A Corea del Nord, estadísticament, hi ha zero catòlics, perquè estan prohibits, i al sud, paradoxalment, hi ha uns quants milions de sud-coreans que són catòlics, perquè van anar els missioners portuguesos, crec que al segle XVII, i no els hi va anar malament, els hi va anar pitjor al Japó, però a Corea els hi va anar bé. Hi ha molts catòlics sud-coreans, i vaig pensar doncs, que sigui sud-coreà, sí, sud-coreà. O cardenal, que és un punt exòtic, però és interessant. Anava a veure si em llegi aquí. Bueno, aquest no surt aquí al darrere, però hi ha un altre personatge que el podem dir que és Belzebú. Sí. I aquí ja sí que, fill meu, Spoiler no, jo us dic uns quants vimes perquè feu el cistell. Home, però si no diuen de què va això, no ho sé, no hem volgut dir res. Home, digueu una mica. No, això es pot explicar, no? Ja ho has explicat. No, ja es pot explicar. Home, sí, perquè si no sembla que parlem de no res. Sí. Bueno, si vols. I un moment, ja, sí, ja vas bé. I no només, és a dir, un personatge que... Això són coses que jo ara podria dir que estaven pensades, però les he pensat després. La maldat, no? Sí. No només Belzebú. La maldat és el personatge principal de la novel·la. Això ho he pensat després. És a dir, inicialment era el monjo i la mossa i altres personatges, però és cert que el fil conductor és la maldat, fins i tot de manera no corpòria, diguem, aquest fet, no? Que és un tema que també sempre m'ha cridat molt l'atenció, no? El bé i el mal, del bé al mal m'interessa més el mal que el bé, diguem-ho tot, no? Més divertit? Sí, més divertit. I a més tu que has fet de dimoni als pastorets, ja ho saps, si no hauries fet d'àngel, no? Doncs el tema de la maldat del dimoni, no? Diguem-li com vulguem, que a més a casa nostra és un fet que sobrepassa la religió, no? Vull dir, quin és el poble que no té colles de diables, pastorets, és a dir, el dimoni està ficat a la nostra cultura fins al final, no? I per tant, aquesta idea del mal, que a vegades es personifica, a vegades no, és un salpebre de la novel·la tota l'estona. És un element gairebé que al final podria dir que és el central. Ara no us faré spoiler, però us llegiré en trosset, perquè lligant amb això que diu el Jaume, crec que ho arrodoneix. Diu, precisament per això, des del principi dels temps més remots, les forces malignes temptaven els humans per comprar-los la voluntat, de la mateixa manera que les forces celestials intentaven seduir-los per evitar que sortissin de la recta via. Era aquest el gran joc des de l'origen de tot, tan senzill i alhora tan complex. La lluita eterna entre el bé i el mal es reduïa al capdavall a aconseguir la voluntat dels humans atorgada lliurement. Calia convèncer, no pas imposar. Si els homes no eren lliures per triar, no tenia cap sentit jutjar-los al final del seu pas per aquest món. Aquest era l'ordre natural i l'equilibri de l'univers. A més, aquest mal, això, intentant seduir voluntats, que siguis tu que travessis cap al costat del mal, no? Exacte. El bé i el mal, hi ha un moment, tampoc és un spoiler, hi ha un moment que la novel·la es plantegen
si podrien arribar a fer desaparèixer la maldat de la Terra, no? Si seria possible. Però llavors conclouen que no només no sabrien com fer-ho, sinó que conclouen que no ho han de fer, no? Els bons, diguem-ho, no? Perquè si ho fan, és que s'acaba tot, no? És a dir, si l'altre dia, per tant, no ho dic jo, ho diu un mossèn, per tant, tinc aquí més garanties, no? Em va certificat. Dir, un certificat. Llavors em va dir, Déu ens agafa i ens tira a la Terra, no? Pum, no? Tu mateix, no? I al final de la vida ja farem números i passarem comptes, no? I tu aquí arribes aquí i dius, bueno, què faig, no? Doncs pots fer, com diu aquí, la recta via, no? Pots, el que saps que has de fer, no? El correcte, o no. Però si perdem aquesta llibertat, si predeterminadament fóssim tots bons o fóssim tots dolents, passar per la Terra no tindria gaire interès, no? Perquè ja estàs programat. Però això és terrible, perquè és un equilibri que et sembla que no es pugui trencar, sempre hi haurà mal, sempre... Sí, però es tracta de que hi hagi menys mal que bé, és a dir, tenint en compte d'on venim i on som, no? Estem al Círcul de Reus, jo crec que el bé avança, no? Perquè no, estem bé, no? Estem bé, sí. Vull dir, avancem, no? Llavors, la maldat sempre hi és i tots coneixem gent que es porta molt malament, es comporta molt... O sigui, són males persones i no és un tema genètic, hi ha gent que és així perquè ho han triat. I per sort la majoria és que no. I per tant, jo crec que això no es pot trencar. Primera, que no es pot, i segona, crec que no està bé, no? Perquè tu no sabràs que t'estàs comportant correctament si no pots comparar. Jo crec que és, tu tries cada dia, i tries també amb les coses petites. Tots nosaltres, tots els que estem aquí, fem coses que no estan bé, enganyem, diem mentides, ens portem a la feina, no ho fem prou bé, hi ha molts pecats petits que tots fem, no? I per tant, és important que saber que pots fer el bé i que pots fer el mal. No es passeu tampoc, eh? Però és a dir, jo crec que és la gràcia d'aquesta vida i no costa res portar-se una mica millor. I si em permets explicaré una anècdota d'un periodista que coneixem tots. Es diu el pecat no pecador, en aquest cas no és cap pecat, és el contrari. Ell em va explicar l'altre dia dinant que cada vespre abans d'anar a dormir envia uns missatges, dos o tres minuts, no s'està gaire estona. De coses que ell creu que durant el dia podia haver anat millor, no? Felicitar un company de feina per una cosa que ha fet, un article o un reportatge, preocupar-se per un parent que està malalt i que està feliç, que no li pregunto com està, no? Com ha anat, et recuperes bé, un fill que té un examen, un company, el que sigui. I diu, jo envio tres o quatre missatges cada nit i diu, ja està, no? I, escolta, això no canvia el món, però els que ho reben es queden més millor. Més contents, no? I doncs, avui el mossèn que el dematí presentava el llibre a Poblenou, ha dit això, diu el bé porta el bé i el mal porta el mal, i si tu vas creant condicions positives, al final el teu entorn, on sigui, la feina, la família, el que sigui, és més sa, és més positiu, i de la mateixa manera que tots coneixem gent que se'n va de les feines perquè ja no poden més dels caps, del mal ambient que hi ha, no? I per tant, no costa res que tots, una miqueta, no cal res d'altre món, no cal ser Santa Teresa de Jesús, millorem una mica el nostre entorn cada dia, no? I això, si no poguéssim triar, no podríem fer. Tu fas aquesta apologia del bé, però en canvi has escrit sobre el mal. Sí, i hi ha gent que en aquesta novel·la es passa molt canutes, no? També hi ha la part de, clar, és un thriller de ficció. Les diferents formes del mal, no? Seria el gran tema és això que deies abans, no? Aquestes, les formes que agafa el mal, no? I que nosaltres ens autoenganyem moltes vegades deixant-nos temptar per coses que pensem que no és el mal. De fet, també ja en algun moment s'explica que el mal, el dimoni, diguem-li com vulguem, vol realment és que ens acabem arribant a pensar que no existeix ni Déu ni el dimoni, és a dir, que ens pensem que no hi són. No? El seu objectiu és aquest, perquè si evidentment un dia apareix, pum, el teu programa Lucifer en persona... No, hi ha molts dies que hi és, eh? Sí. Cada nit n'hi ha algun. Sí, a la nit n'hi ha algun. Cua i tot. Si aparegués de debò o tinguéssim la consciència que el mal existeix, seria molt fàcil llavors reforçar la gent que és creient, òbviament, no? Ja. I per tant, la seva... Això m'ho ha explicat també un altre mossèn en aquest cas, em va dir, la seva estratègia és que ens pensem que no existeix, que això són contes per nens petits, que no n'hi ha per tant, que tot això són històries. És com així progressen. Ja. De fet, l'infern, hi ha un moment que es diu, l'infern ja és aquí, l'infern ja és a la Terra, no? Sí. Allò que vosaltres dieu infern, hi ha un moment que el cardenal Wang li diu en un moment de trobada, sí. I diu, no, si l'infern és aquí fora, no? Sí,
Ell l'altre dia, fa unes setmanes, em va fer notar uns dietaris de mossèn Cinto Verdaguer, sí, que feia exorcismes, que lliga amb això, que fent exorcismes a Barcelona, ell i un altre mossèn parlen amb una persona posseïda i se li adrecen, per tant, no s'adrecen a la persona, sinó al dimoni que suposadament la posseix, i li diuen, marxa d'aquest cos i torna a l'infern. I aquesta persona posseïda diu, per tant, el dimoni diu, diu a l'infern, nosaltres no hi vivim, diu, vivim entre vosaltres. Diu, a l'infern enviem les ànimes dels pecadors, però nosaltres els dimonis estem aquí tranquil·lament, no? I mossèn Cinto s'ho apunta, i com que hem de partir de la base que no s'inventa, no? Són coses que fan una mica de basarda. Fa com a por, no? Escolta, dic per donar, no trepitjar més guitarres, però sí per explicar-vos com s'ho fa el Jaume, perquè tingui un, realment això que deia jo abans en començar, no? Un ritme molt trepidant, no? Tu has imposat, has dit que tingui una seqüència, que passin coses realment, que sigui tot un contínuum d'acció. Sí, mira, aquesta novel·la està feta premeditadament perquè era la meva intenció i pel que em diu molta gent ha anat bé, que és que no es pugui deixar. És a dir, cada final de capítol està acabat amb tota la mala folla perquè, ostres, ara no em puc... va, 10 minuts més, no? I vagis continuant llegint, no? I molta gent em diu el que tu dius, no? Me vaig llegir en dues tardes, en un viatge, en un viatge de tren, el que sigui, no? En poc temps, no? I per tant aquesta idea s'ha aconseguit del ritme i de l'acció, no? Sí, que es retroalimenta constantment. També és cert que l'altre dia una professora de literatura que em va dir això, diu, me l'he menjat en un cap de setmana, ella mateixa, com que ella és experta en això, em va dir, diu, et deu saber greu, no? Diu, tanta feina que has fet i tal. I llavors ella em va dir, és com quan fas espatllar de xai 12 hores allà al forn i tal, i venen els nebots o els fills, s'ho mengen en 10 minuts i després diuen, ostres, que hi ha gelat o què? I dius, home, els mataries, no? Està bé que s'ho mengin ràpid perquè és bo, però si s'està més dies... No passa res. Tampoc passa res, no? Vol dir que realment, des d'això, no sé si gairebé està pensat per llenguatge fins i tot audiovisual, no? Perquè ara que som tan consumidors de sèries i a totes les plataformes, també totes, molts episodis acaben això així dalt, perquè al cap de 6 segons ja entri un nou capítol, no? O sigui, fins i tot està escrita pensant o perquè la visualitzem gairebé. Sí, està escrit perquè es visualitzi. I jo mateix, quan ho escrivia, era com si ho estigués veient per la tele, és a dir, per mi era molt visual, això m'obligava a fer-ho també, el redactat molt visual, fins al punt que se m'escapa a vegades en comptes de capítols, que n'hi ha 33, com l'edat de Crist, per cert, a vegades se m'escapa i dic, no, en aquella escena, no? I dic, però que estic parlant d'escenes, no? És veritat, és molt visual, i vaja, si em fa alguna pel·lícula, doncs evidentment jo estaré encantat, però aquí jo aquí no arribo. I fas aparèixer Bonaventura Ubach, no? I les seves memòries, hi ha alguna referència, no? No sé si t'has hagut de documentar això, sobretot aquestes referències bíbliques, armamentístiques, que és un tema que també domines, el tema militar i tot això, però fins i tot tipus d'arma, no? Que es fan servir cada època. I enviar una feina aquí, clar, dius, soc historiador, però tot això no ho sabia abans d'escriure la novel·la. Tot això no ho sabia, al final hi ha uns quants agraïments, entre ells un mosso d'esquadra que em va ajudar amb el que tu dius, no, jo no sé quines armes porten en X situacions, no? I doncs, això també li vaig preguntar. La comunitat de Montserrat també em van obrir les portes perquè veiés exactament com era per dins. També hi ha un mossèn que m'ha ajudat en temes religiosos que jo no domino. I també els agraïments sobre el doctor Jaume Pedrós, sí, perquè un dia el vaig trucar i li vaig dir, escolta, et puc fer unes preguntes? I em va dir sí. I doncs, no faré cap spoiler, però si parlo amb el doctor Pedrós ja sabeu doncs, de què deu anar això, no? Vull dir, de ferides... No, és metge de família. Sí. Però no, em va ajudar molt perquè em va dir, mira, si vols que passi això, ha de passar això, si vols que passi allò, vigila amb l'altre, no? I em va ajudar. Perquè Catalunya és un país que ja està ple de metges i parents de metges, tampoc em podia equivocar amb això, que em diguessin, no, això no pot passar, no? I per tant, ell, com que soc, va, això és un dret dels periodistes, com que el que no sabem fer, molts cops ens ho inventem, però altres cops no ens ho inventem i ho consultem, doncs en aquest cas vaig anar a buscar gent que m'ajudés, efectivament.
No sé si clar, que anem amb tanta prevenció, no sé si podem explicar res més o ho hem de deixar aquí, o si ells volen fer-te una pregunta i volen ser ells qui facin de mi. No sé, perquè com que em renyeu, no veus, tu em renyes. Si no, no puc allargar massa. Si no, ho podem deixar aquí o... Ah, veus? Bona pregunta. És a dir, jo vaig fer aquell llibre aprofitant que tenia temps, un temps que suposo que s'acabarà, i vaig fer aquest llibre. Aquest llibre estava fet amb voluntat de que fos un llibre, una història autoconclusiva. I és cert que la història principal d'això que no podem parlar, aquesta història s'acaba, diguem-ho així. El que volen fer s'acaba. Però és cert que queden dos o tres serrells que poden continuar. Entre ells el monjo i la Mossa d'Esquadra, doncs, una sèrie d'aventures que passen. Que... Sí. I queden dos o tres serrells oberts. I és veritat que, bé, com que a més el llibre funciona molt bé i la gent em pregunta el que tu em preguntes, sí. I, sí, ara faran la tercera ja edició. Molt bé. Sí, i per tant, em ve de gust de fer-ho, doncs faré una continuació que es podrà llegir separadament, però serà els mateixos personatges, per tant. La saga de la Germandat. Bueno, no faré molts perquè... Mira, aquests mateixos que em diuen... M'ho he llegit en dues tardes. La meitat em diuen... Quan arriba el segon? El segon. I dius, home, un moment. És a dir, que això no és fast food, no? Llavors, el que sí que he decidit és que començaré a fer-lo el dia 24 d'abril, l'endemà Sant Jordi, perquè d'aquí allà no arribo, o sigui, no puc més. I començaré. Passa que tindrem més temps i anirem calma, però... I no faràs més presentacions després del 24? Sí, en tinc dos o tres més, però ha de baixar això. Perquè ara és un contínuum, no? Un continu, sí, és un continu. A mi m'agrada molt fer-ho, però em posaré malalt al final. Ja, de tanta presentació. Sí. Endavant, sí. Una cosa que m'intriga, eh? Has comentat que la maldat és... genètic, no? És a dir, jo no, fa que no és genètic. Ah, que no és genètic, no. Espero. Fa pocs dies, no, és que havia entès al revés, és que fa pocs dies havia un senyor aquí que ho ha explicat bé, molt bé, no? Que les persones a vegades som el que es passa en els primers dos anys de vida, diguéssim, en acabat ja, que pràcticament ja no tenim res a fer, no? És a dir, i com havies començat, i havia entès el de genètic, ara m'estava intrigant, no? Però bueno, senzillament era la qüestió aquesta, que si al final les persones poden arribar a canviar o realment no, ja no n'hi ha res a fer, no? És a dir, quan passen dos o tres anys i som la infància. Comentar lo de Hitler, no? Segurament va tindre dos o tres anys molt, molt fotuts quan va néixer. La infantesa dura, devia tenir. Sí, sí, i llavors va passar res més. No, això que dius em va molt bé perquè jo vaig passar dels 0 als 2 anys a Vic i per tant, doncs, hauria anat tot molt bé a Vic, perquè en general em porto bé. Però, exacte, la ciutat dels Sants. Però és, jo, això de, mira, la gran pregunta és si la gent canvia o no canvia. Home, jo, esclar, que canviem, no? Jo no sé què pensar, no ho sé. La gent diu, la gent no canvia, la gent canvia. Jo crec que la gent canvia una mica, però el xassi és el que és a dir, la gent és d'una manera. I tots nosaltres, jo el primer, moltes vegades dius, quan la família, la parella, qui sigui, dius, bueno, això ho he de corregir, és veritat, no? Coses que et diuen i que ho corregiré. Ho corregeixes una mica. És a dir, la gent és com és i a més fas un esforç per corregir algunes coses, a vegades també et surt l'altre, no? Pots canviar? Sí, i s'ha de canviar, però és, a vegades és difícil, crec. No sé què pensar d'això. Però diu que cada dia renovem totes les cèl·lules del cos, que, sí. Que cada dia som algú diferent. Jo a vegades no miro el mirall i no em conec. Qui és aquest? Que el canvi ha sigut massa bèstia. S'esmoren totes les cèl·lules, va renovant tot, no? És així. Bueno, sigui com sigui, llegiu-lo, us ho passareu bé i descriureu què és aquesta germandat de l'Àngel Caigut i quan ens trobem pel carrer ja ho acabem de comentar, si us l'heu acabat, perquè si no... Aquest sec... Una cosa, has dit que el dia 24 comença... A escriure l'altre. Què tarda? Això t'ho pregunto perquè l'any que ve... Sí, sí. Bueno... Home, ja tens els personatges, no. Eh? Aquest he trigat menys d'un any, però és que m'hi vaig posar molt metòdicament, és a dir, em
vaig fixar un número de caràcters de feina, no? Setmanals, que eren 15.000, que no són pocs, i com que sóc una mica obsessiu, el típic diumenge a la tarda, que deia, a veure quants n'he fet aquesta setmana, i sortien 6.800, dic, va, cal, un dia, ara m'hi he de posar, no? Llavors, ha sigut bastant intens. El segon, que tinc algunes idees de com anirà, però no del tot, tindré una mica més de temps, jo crec que abans de Sant Jordi l'any que ve no arribo. Però jo crec, el segon semestre l'any que ve podria, ja pot estar aquí, per tant ja podem buscar data. I tu tornaràs a venir aquí i ja ho arreglarem. Els Pinars feia un cada any, eh? Els Pinars feia un cada any. Sí. Massa. Ja programat gairebé. Sí. Molt bé, doncs esperem que l'ESCA hagi funcionat. Brindem per la germandat i pel Jaume, i si voleu ell us el dedicarà. Vinga, doncs. Bueno. Salut. Ah, és el acabat. Bueno, és el gesto.